En aquest vídeo expliquem com manufacturar un suport rígid de fusta amb la unió d'un tauler de contraxapat en un bastidor fix. Aquest sistema pretén guiar el resultat i la seguretat de l'usuari. Per aconseguir els nostres objectius, anem a seguir els següents passos. Començarem amb una introducció sobre la fusta com a suport en la pintura artística i la seva manufactura. Assenyalarem els materials, útils, eines i equips de protecció necessaris en aquest procés. Descriurem pas a pas la metodologia de treball per a elaborar suports rígids de fusta adequats a la pràctica de la pintura. Finalment, reforçarem l'après mitjançant una sèrie de consideracions. El suport és l'estructura en la qual es puga adherir la preparació o fons, així com les capes de pintura. Integra l'element estructural de major importància en una pintura. Si ens falla, la pintura no podrà resistir. Al llarg dels segles, els artistes han utilitzat tot un ventall de suports. Cada suport, en la seva varietat material, imparteix un caràcter a la superfície pictòrica. Per a evitar alteracions de la pintura, entre les característiques requerides cal destacar la bona estabilitat dimensional, la durabilitat material, la capacitat de construir una sustentació adequada de la capa pictòrica i la seva adequació al procediment. En funció de les necessitats tècniques i estètiques, bàsicament en pintura, utilitzem dues classes fonamentals de suport. Rígid, format per bastidor fix més tauler, i flexible, format per bastidor expansible més tela. El rígid té l'avantatge de la seva resistència, mentre que el flexible és desmuntable i molt més lleuger. El rígid sol tenir una superfície més llisa, mentre el llenç presenta una trama més o menys marcada. El rígid suporta millor les capes de pintura en tècniques poc flexibles, amb major càrrega matèrica i admet millor les intervencions més enèrgiques. Una tercera opció, també recurrent, és una associació entre tots dos. És especialment útil per a reciclar suports rígids pintats, amb la tranquil·litat de poder usar qualsevol tècnica damunt, doncs la pintura del tauler queda aïllada sota el nou entelat. Si abans d'entelar apliquem al suport una capa aïllant de cera verge dissolta en aigua ras, evitarem que la tela es pegui. Tenim alguns exemples paradigmàtics de pintures amb suports de fusta, com la decoració de sarcòfags amb encàustica en la pintura copta dels retrats del Fayum, entre els segles I i IV, o les pintures realitzades amb pans d'or i tremp sobre taules realitzades per unió de diversos taulons massissos, que es van usar en l'art bizantí i romànic perdurant fins al segle XV avançat. Durant el segle XV s'obrin grans rutes comercials en el Mediterrani i entre els propis estats europeus, que per a facilitar el trasllat de les obres requerien urgents adaptacions tecnològiques. Aquestes es van basar fonamentalment en la utilització de llenços com a suport nou, així com en les incorporacions soliresinoses que van aconseguir desenvolupar una capa pictòrica més flexible. A Itàlia, la pintura sobre taula va mantenir la seva popularitat a Florència al llarg del segle XVI, mentre que a Venècia es va fer cada vegada més freqüent el llenç a causa de les proporcions creixents de les obres. Avui dia, els taulers de fusta contraxapada units a un bastidor són un recurs molt viable com a suport i amb certs avantatges per la seva permeabilitat, lleugeresa i bon comportament dimensional. Es produeixen industrialment des de finals del XIX. També els taulers de partícules de fibres units a un bastidor són una opció alternativa per la seva estètica i comportament més homogenis, ja que la seva estructura uniforme no aporta la textura típica de la veta. D'entre aquest últim tipus de taulers, únicament resulten adequats per a pintar els que tenen partícules de densitat mitjana, dm,
És necessari escatar-los abans de pintar usant sempre mascareta antipols, doncs la pols és irritant i ocasionalment cancerígena. No són recomanables els de partícules d'alta densitat, HD, o aglomerats, que tendeixen a inflors incontrolades, a més de ser menys resistents i molt més pesats. Els millors bastidors són de fusta seca, guarida, de noguera, alzina, allius o més usualment pi. La secció dels llistons és rectangular i preferiblement ha d'adherir-se al tauler per la part més ampla, deixant l'estreta en el cant. En cas que ens agrade el cant gruixut, és preferible afegir un baquetó per a no comprometre l'estructura. Respecte al procés de fabricació de suport rígid amb taula sobre bastidor, en línies generals consisteix en el tall dels llistons i muntatge del bastidor fix, l'ajust i assemblat del tauler al bastidor i, finalment, l'acabat de la peça, reforç, masillat i escatat que requerisquen els últims controls. En aquesta ocasió anem a realitzar un suport rígid amb taula sobre bastidor de mesura estàndard, de 130 per 97 centímetres. En la seva elaboració necessitarem els següents materials. Així també es precisaran les següents eines. D'altra banda, és necessari ser prudent per a prevenir els possibles riscos associats a l'operació, en funció del material i l'eina. A continuació indicarem els passos a seguir en la manufactura del suport rígid amb taula sobre bastidor de mesura estàndard, de 130 per 97 centímetres. Prepararem els materials observant el seu estat general. Mesurem el tauler per a revisar les seues dimensions, assegurant-nos que no siga menor que el bastidor. És preferible que sobren uns mil·límetres de tauler. Tallem en angle de 45 graus o biaix els llistons a mesura per a formar els costats del bastidor. 2 de 130 centímetres de longitud i 2 de 97 centímetres. Presentem sobre el tauler el perímetre del bastidor amb els 4 llistons que hem preparat i tallem el llistó per a la travessa en angle recte una vegada mesurada la distància entre llistons. La travessa i o creuera resultarà necessària per a dimensions iguals o superiors al metre. Retirem el tauler perquè no es desbarate i muntem el bastidor col·locant al voltant el fleix, revisant amb esquadra que mantinga l'angle recte en cada cantonada. Encolem i estrenyem el fleix. Tornem a prendre el tauler i ho encolem sobre el bastidor fix, ajustant des de les cantonades i col·locant gats o pinces entre tots dos per assegurar l'encolat per pressió, mentre asseca l'adhesiu. Així mateix, és necessari assegurar la pressió durant l'encolat entre el tauler i la travessa. D'aquesta forma, evitarem els claus en la superfície del tauler. Si optem per claus en lloc de pinces, els enfonsarem i masillarem els buits. Una vegada sec, retirem les pinces i el fleix. Després reforçarem amb caragols les unions entre els costats i travessa, fent un forat previ una mica més estret i curt que els caragols, que omplirem amb una mica de cua abans de caragolar. Convé enfonsar bé el cap del caragol en la fusta, deixant un forat que dissimularem després amb massilla. La massilla pot comprar-se o fabricar-se barrejant amb espàtula una mica de cua diluïda amb una càrrega, com a serradures o blanc d'Espanya.
Es masillen i escaten tots els petits defectes, a fi d'aconseguir un acabat el més professional possible. I ja tenim el nostre suport gest per a l'ús. Generalment, caldrà donar-li una imprimació adequada en funció de la tècnica i qualitats estètiques que estiguem projectant per a pintar-ho. Una vegada acabada la pràctica, arreplega i revisa l'àrea de treball i eines, gestionant adequadament els residus que hagis generat. Aprendre aquest procés millorarà la teua qualificació i capacitat d'elecció i guanyaràs en independència. Et servirà per a fer els teus propis suports rígids de fusta, de dimensions i característiques estètiques personalitzades.